Senyores i senyors, amb tots vostès, Carles Sans. Hola a tothom. Avui estem aquí, al Teatre Borràs. Per què? Perquè volem entrevistar un actor magnífic, una figura extraordinària, un home que volem conèixer avui molt més. Jo personalment no el conec de res i avui vull fer-li unes preguntes per les quals suposo que el coneixeré molt millor. Amb tots vosaltres, Carles Sans. Carles, gràcies per ser aquí. T'he de dir, abans que comencem l'entrevista, que francament no et havia vist mai en persona i la veritat és que guanyes, vist així a prop. Enhorabona. Bé, la primera pregunta seria, dintre de l'espectacle Per fi sol expliques moltes anècdotes. En tens alguna que no les expliquis? Sí que n'hi ha alguna, sí. I si no hi és a l'espectacle, saps per què és? Perquè és inconfessable, o sigui que no es pot explicar. I una cosa, hi ha algun actor que t'agradaria actuar amb ell? Allò que hagis pensat, m'agradaria actuar amb ell. Actors sí que m'agradaria actuar amb uns quants, sí, de fet hi ha alguns que els he dit, que els admiro tant que m'agradaria. Ara, si n'haig de triar algun, ho tinc claríssim, els meus col·legues, el Joan i el Paco. Quin és l'emoji quan envies WhatsApp? Sí, jo soc molt carinyós, o sigui que jo utilitzo molt el del petó. Vinga, donar petons. I una pregunta, quin és el teu talent ocult? Talent ocult? Calla, doncs si ho tinc ocult, el talent... A veure si ocult... ocult, sí, però ocult... No ho sé, això que ho diguin els altres. Veus sèries? Quina és la sèrie que més t'agrada? Sèries, la veritat. Succession va ser l'última que vaig veure, però vaja, normalment vaig veient molt sovint. I una pregunta així una mica més íntima, no? Quan tens conflicte amb la teva dona, què et funciona més? L'humor que suavitza o el contrari, quan pitjora? No, per exemple, amb la meva dona, conflicte, zero, mai, però què dius? No sé què és això. Però vaja, de tenir algun dia, d'haver-ne tingut, segur que l'humor és el camí per suavitzar, sobretot perquè ella té molt sentit de l'humor, cosa importantíssima. I una cosa, Carles Sans a què té por? Que la gent no ho sàpiga. Bueno, por, tots tenim pors a moltes coses, no? Però ara així que em vingui de primeres por, no ho sé. A Hisenda, potser? No per res, però mira, és el primer que m'ha vingut. T'agrada viatjar? Quina ciutat diries que és la que més t'agrada? Doncs viatjar m'agrada relativament, però sobretot a mi la ciutat que més m'agrada anar és Barcelona. Soc un enamorat de Barcelona. Escolta, tu també en persona també guanyes, t'ho he de dir. No ens havíem vist mai, però quedes millor que en fotografia. A la tele se't veu més gordo.